¿qué tal? ¿Com esteu? Vos conté, el diari La Veu del País Valencià està fent una campanya per a recuperar el diari. Aleshores, vos anime a unir-vos a aquesta campanya. Podeu trobar més informació en la web agermanatlaveu.com i vos anime també a compartir esta campanya per a intentar aconseguir que més gent col·labore en este diari. Pense que paga la pena, tindré un mitjà de comunicació en valencià que es preocupe per les coses del nostre País Valencià. Així que, vinga, feu l'ànim i entre tots podrem fer alguna cosa important, crec jo, no? Vinga, adeu.